La tecnologia, la ciència i l'art s'han ajuntat avui a les jornades organitzades per ADEMA que et situen dins el programa Mentoriment de la UIP. Aquest programa està especialment dirigit a joves amb altes capacitats. Són nins que tenen una intel·ligència per damunt de la mitjana i que tenen una característica principalment que són molt creatius, tenen un pensament divergent, vale? Que els fa pues, captar la informació d'una altra manera, poder fer noves coses, innovar. Avui s'han impartit tres tallers en què la tecnologia era la protagonista. El primer han pogut ser dentistes gràcies als simuladors 3D òptics. També s'ha fet un taller en què s'ha estudiat el pH de fruites i verdures i per acabar han ensenyat a crear art virtual amb tres dimensions. L'objectiu d'aquestes activitats és ajudar els joves a triar quins estudis els agradaria fer, ja que tenen entre 14 i 17 anys. Bé, tens una visió d'altres coses i carreres que ja que pots fer i pots experimentar. Res, encara estic intentant decidir-me i aquest programa espero que m'ajudi a llegir un foc. A més d'estimular la seva creativitat i ànsies de coneixement. Sense un repte o alguna que aprendre, jo som avorrès. Uns 13 joves de Mallorca, Menorca i Eivissa han assistit en aquest taller de tecnologia immersiva.